Hola, bon dia, salutacions cordials novament després d'aquest impàs tècnic perquè se'ns ha espatllat una cama i gràcies al treball dels tècnics de la nostra unitat mòbil s'ha pogut solventar amb les imatges que esteu veient i el resultat 5-3 favorable al Cacaulat Granollers davant el Teca de Santander en aquest partit corresponent a la primera jornada de la segona fase de la Lliga de Divisió d'Honor d'handbol. Veiem la possessió de la pilota pel Cacaulat Granollers, és Picón amb Carlem, llançament de Carlem i atura el porter Martínez, el contracop al Teca, molta velocitat en aquest partit, Julián Ruiz, el Ladenovic, el jugoslau, i ha estat entrat per Junqueras, penal. Ha anat a trobar-lo en l'aire Josep Maria Junqueras, el Ladenovic. Penal assenyalat per la parella d'àrbitres Pedro Lamas i Ramon Gallego. Resten 6 minuts perquè finalitzi la primera part. Llença Ladenovic i a fora, damunt de la porteria d'un jove jugador. Atenció, que toma Jordi Núñez, 17 anys, 1,75 m, i que està tenint una actuació excepcional en aquesta jornada d'avui. Ha aturat un penal i ha fet algunes intervencions realment de molt mèrit. Picón s'aixeca, llença el pal esquerre, recupera Massip, atura Martínez. S'havia situat Josep Maria Massip amb el doble pivot en companyia de Jaume Puig. I ha estat Martínez, que també està tenint una bona actuació, qui ha rebutjat el llançament. Ha començat el partit guanyant el Cacaulat Granollers 2-0. En els primers minuts, després hi ha hagut una reacció de l'equip de Santander. S'ha arribat un 4-2, encara es mantenien els dos gols de diferència, després 4-3 i ara el 5-3. Que hi ha el marcador. Us dèiem abans que restaven 6 minuts, en resten 12. Resten 12 minuts perquè finalitzi la primera part i ha estat passes de Marín. Pilota per Postigo, atenció Postigo, intentava entrar la pilota al bell mig de les cames de Núñez i ho ha aconseguit, malgrat s'havia assenyalat falta en principi del Cacaulat Granollers en defensa. S'ha donat la llei de l'avantatge i 5-4. Jugant amb un 3-3 ofensiu al Cacaulat, 6-0 en defensa. El Teca de Santander és Carlem, Picón, Junqueras, Picón entra, penal. Un Cacaulat Granollers que té forces baixes, potser la més important és la del seu segon estranger, Peder Jarfac, que és al llit amb angines. Llença Picón, atura Martínez, sala i pilota pel Teca de Santander després de la falta de Jaume Puig per intentar agafar aquest rebuig del porter de Santander. En el moment que nosaltres anem a veure les imatges del cross del Goibar. Salutacions novament. 6-4 guanya Cacaulat Granollers. Resten 9 minuts 50 segons pel descans. Llançament de sala al travesser. Recupera Marina. Atenció al contracop. Carlem. Junqueras que rebrau. Fa Puig. I gol. Quart gol de Jaume Puig. Per Carlem havia vist molt bé la situació tant de Jaume Puig com de Josep Maria Junqueras, que li demanava la pilota més endavant, i 7-4, màxim avantatge del partit, 3 gols de diferència pel Cacaulat Granollers. Ràcic agafat per Marín, cal fer esment que el Teca de Santander no ha guanyat mai aquí a la pista del Cacaulat Granollers. Enguany encara no s'havien enfrontat. Sí, ho van fer a la temporada 83-84, 27-18 pel Cacaulat, a la 84-85, 29-21 pels vallesans. I l'any passat
21-16, també favorable a l'equip del Vallès. Enguany tots dos equips són enquadrats en aquesta fase A1 de lluita pel títol, una fase que composa nada més de Cacaulat i Teca, el Futbol Club Barcelona, el Caja Madrid, el Tecnisant i l'El Gorriaga. Ha llançat Miera per damunt de la posició de Jordi Núñez, el travesser i fora. 8 minuts 20 segons perquè s'arribi al descans. Com dèiem, aquesta U és composada pels equips que hem fet esment, la A2, de la qual se'n classificaran dos equips juntament amb els dos darrers classificats del grup A1 per intentar assolir dues places per la lluita a l'altra competició espanyola, la Copa del Rei. Són els equips composats per l'Atlético de Madrid, el Vidremina, Sant Fost, el Coronas, el Clubassa, el Lajisa i el Michelin. Gol de Ricard Marín. Ahir es van produir ja dos resultats en els dos grups, mentre veiem la repetició del llançament de Marín per sota la posició de Martínez. Dos resultats i el resultat sorpresa de la jornada quan hem vist a Miera, que ha aprofitat el rebuig de Núñez per posar la mà i introduir la pilota a la xarxa. 8-5, 7 minuts perquè finalitzi la primera part. Com dèiem, la sorpresa ahir, Alcalá de Henares, el pavelló Ruiz de Velasco del Caja Madrid. L'equip local, el Caja Madrid, va guanyar el Futbol Club Barcelona per 27-20. Ahir també es va produir un altre resultat, concretament en el grup A2, Clubassa 20, Michelin 29. Juga Miguel Picón amb Jaume Puig. Ha pivotat molt bé Jaume Puig als 6 metres i ha marcat per l'angle llarg on es trobava situat. Nou a 5 en el marcador. Torna a sortir a la primera línia del Teca de Santander Rasic amb Ladenovic. Llançament de Ladenovic, ha tocat a la defensa del Cacaulat Granollers, pilota per Julián Ruiz, la traurà des del corna Rasic a doble pivot. Ladenovic intentarà fer bloqueig per Ladenovic o Sala, no troba bona situació, es demana passivitat de l'equip de Santander. Ladenovic d'esquena cap a Julián Ruiz, jugada de Julián Ruiz i gol. Molta velocitat en les accions. Veiem a Julián Ruiz un altre cop en aquesta imatge repetida com ha superat l'oposició de Josep Maria Junqueras, que el marcava en aquells instants. 9-6, 5 minuts 20 segons per al descans. Ha perdut Ricard Marín, se li ha escapat la pilota de les mans. Aquesta per Teca és Martínez, Rasic amb Sala, Toño li surt el pas, Requejo. Reorganització de les línies del Teca de Santander. Torna a sortir a la primera línia Ladenovic. Rasic, la pilota era per Miera a la posició de pivot, ha llançat Sala, ha tocat Jaume Puig, Jordi Núñez recupera, Puig no ha trobat un company desmarcat, Toño González, Junqueras a l'extrem i la defensa de Teca ja s'havia situat ho suficientment bé per impedir l'acció atacant del Cacaulat. Picón en Carlem, Ricard Marín amb Josep Maria Massip, avui substitueix també Àlex Franc, l'extrem esquerre que es troba fent el servei militar a Saragossa i que no ha pogut obtenir el necessari permís per venir a disputar aquest partit. Exclusió de Rasic, la segona. Segona exclusió de Dorde Rasic, 28 vegades internacional amb la selecció de Jugoslàvia
de 28 anys. Icon, Carlem, Marín amb Carlem. Molt bonica la jugada de Per Carlem. I Marín, que ha trobat molt bé la posició del seu company. Vegem-ho repetit. Com Carlem veu el passadís que li deixen els dos defensors, s'aixeca i en braç esquerre bat Martínez. Sala, Ladenovic, 3 minuts, 18 segons per la fi de la primera part. Ladenovic, de maluc, ha llançat, aturat Jordi Núñez. Quin partit tan bo que està fent el porter de Cacabà Granollers. Toño, Marín, perdó, Antonio Junqueras. No ha sortit bé aquesta jugada de velocitat. Tornarà la circulació a la primera línia. Seu Toño, surt altre cop Picón. Canvi habitual del seu entrenador, Emili Alonso. Picón, Marín, Carlem, l'autèntic organitzador de tot el joc. No s'han entès ara Picón i Carlem, ara sí. I gol. D'una errada, un gran encert. Veiem la jugada repetida, com Picón veu Carlem tot sol, aprofitant que el TEC encara es troba amb inferioritat numèrica per explosió de Ràsic. I als 6 metres Carlem ha aconseguit l'11è gol, 11-6. Diferència substancial pel que caulà Granollers en aquest partit que l'enfronta el TEC. 2 minuts exactes en aquests moments per al descans. Mira, amb Sala, agafat per Marín. Falta. Surt Ràsic a la pista, ja ha complert els 2 minuts de sanció. Miera per Ràsic. Ladenovic ara al lateral esquerre. Ladenovic intentava deixar per Miera a la posició de pivot. I Carlem conduint el joc. Toño per Junqueras. Ha tallat Ladenovic. Atenció, Julián Ruiz. Se'n va Julián Ruiz. Deixa per Requejo, no arriba. Massa forta la passada de Julián Ruiz. Ja s'han anat fora. Es manté el resultat 11-6, doncs. Massí, Marín, Carlem. S'iniciarà jugada en aquests instants. És Marina, atenció, Massip es posa en doble pivot, rep Puig, no ha pogut recepcionar correctament, Ràsic, Miera, dos homes amb avantatge, rep Miera, intenta fer jugada, penal. Ha estat agafat el braç de Manuel Ángel Miera en el moment que anava a llançar i serà ell mateix el que intentarà debatre Núñez. I ho fa, 11-7. Resten 20 segons. S'haurà de donar pressa al Cacaulà Granollers si vol augmentar aquesta diferència de 4 gols abans d'anar-se'n a descansar. Picón, 8 segons. Marín, Massip, jugada d'extrem. No pot batre Martínez. S'acaba el temps, 2 segons. Llançament Julián Ruiz i el moment que sonava la fi de la primera part, ha llançat Julián Ruiz fora a la dreta del porter Núñez. Tornarem a la segona part, nosaltres de moment anem al Goibar a veure el cross. Tot és a punt, l'àrbitre és a punt de donar l'inici a aquesta segona part. Recordem que s'ha arribat al descans 11-7 favorable al Cacaulà Granollers. Ara ho ha fet l'àrbitre Ramon Gallego i la pilota per TEC de Santander. Jugant ja amb Ladenovic, Sala. Intercanvi de posicions a la primera línia. Atenció, Julián Ruiz. I una altra aturada de Jordi Núñez. Ha sortit en aquesta segona part Juan Carlos Esteban Lorenzo Marojo, el número 9. I Jordi Núñez
que s'ha fet mal al rebutjar aquesta pilota llançada per Julián Ruiz. Evidentment el llançament de Julián Ruiz portava força, portava intenció i s'ha trobat amb la cara d'aquest jove jugador que és atès en aquests instants. Sembla que no és massa greu, però el cap deu haver estat fort. No s'havia jugat ni un minut encara d'aquesta segona part en el moment que Jordi Núñez retorna a la seva posició sota els pals de la porteria del CacaoL Granollers. Jugant al Teca, Requejo, Marojo, Sala, Ladenovic. Molt bé la passada de Ladenovic a la posició de pivot de Bolívar i surt Miera per llançar el penal. Veurem el llançament de Miera. Gol! No ha pogut en aquesta ocasió Jordi Núñez refermar la seva gran actuació d'avui. Temps tindrà en aquesta segona part per continuar fent-ho. És Massip, en Marín, Carlem, Junqueras, velocitat ja en l'acció, Picón, Junqueras novament a doble pivot, farà pantalla Marín, així ho ha fet i ha llançat Marín a Turán Martínez. Ha circulat molt bé Josep Maria Junqueras cap a la posició de lateral esquerra on es trobava Marín i ha fet un bloqueig perquè Marín pogués llançar inútilment, però 11-8 guanya CacaoL Granollers en aquest debut dels dos equips que són a la pista avui en la segona fase en la lluita pel títol. Ladenovic, Sala, de Maluc, fora a la dreta de Núñez. És Carlen amb Picón. Carlen novament, Marín. Veurem si continua el percentatge d'efectivitat que ha gaudit el CacaoL Granollers en la primera fase, un 56% dels llançaments amb joc transformats. Marín, Picón, recupera el Teca, Sala, Esmiera. Finalment és Sala el que s'emporta la pilota. Hi ha pressió dels jugadors vallesans. Requejo endarrerint cap a Mira. Tornarà a sortir Ladenovic i Marojo. Requejo, Marojo, Sala, surt Toño González a Ladenovic. Sala, llançament de Sala, gol. Onze a 9, escurça diferències al Teca de Santander. Veiem la repetició del llançament d'Eduardo Sala Aragó, nat a València fa 27 anys, un cop internacional. Per Carlem, Marín, pintant Marín, se'n va fins als 6 metres, penal, li ha agafat el braç Miera a Ricard Marín. Marín, 18 anys, i serà l'home que intenti transformar-lo. Martínez sota els pals i gol. Ha enganyat molt bé Marina Martínez, que no ha sortit fins als 4 metres reglamentaris que podia fer. I el tercer gol de Ricard Marín puja al marcador, 12-9, 3 de diferència. Resten 25 minuts per la fi del maig. Sala torna a ser pressionant la defensa de CacaoL Granollers, tal com ho ha estat a la primera part. Ha recuperat la pilota
Marín, Carlem, velocitat, llançament de Carlem en cursa, potència en el llançament d'aquest home i un nou gol al 13. Veiem-ho repetit. Ve amb força Carlem, s'aixeca i llença per l'esquerra de Martínez. El resultat 13-9 i Sala amb la pilota. Ladenovic. Novament Ladenovic. Sala. Requejo a l'extrem, ha aturat Núñez amb el cos. Puig. No ha arribat la pilota Junqueras, és Ladenovic. Atenció, Requejo es troba ben sol, rep, llença i atura Núñez. Dues vegades consecutives Jordi Núñez, el protagonista de la jugada. Aquí el veiem. Un home que està substituint i amb molt d'encert a porters de la categoria de Perico García, internacional tantes vegades amb la selecció espanyola i que no es troba ben recuperat encara de la lesió que patí fa mesos. Ara Jaume Puig. Que bonica la jugada de combinació amb el pivot i com ha guanyat la situació Jaume Puig. 6 gols porta Jaume Puig, 2 metres d'alçada, 29 anys. Sala. Cap a Ladenovic. No pot Ladenovic jugar amb el seu extrem esquerre, que és Julián Ruiz, degut al marcatge que l'està fent Josep Maria Junquera. Sala, llançament per damunt. Pilota per Teca, empenta de Per Carlem en el moment que Sala llançava. El resultat és de 14-9. Resten ara 23 minuts perquè s'acabi el partit. Ha tocat el llançament de Ladenovic en les mans de Jaume Puig i ha enganyat Núñez. Tres gols porta Dragan Ladenovic, 65 vegades internacional amb Iugoslàvia i present en el Mundial de Suïssa en què el seu país es va proclamar campió del món. Marín, llançament de Marín, molt bé. 4 gols porta Marín, els mateixos que Carlem. Puig en porta 6. Per part del Teca, els màxims golejadors són Mira i Mladenovic amb 3. Veiem a Marín com ha aconseguit el gol 15è per l'equip del Vallès, 5 de diferència. Ladenovic, Toño Mbell, llançament de Ladenovic, per dues vegades ha tocat Núñez, però l'àrbitre Pedro Lamas decreta que ja havia entrat en el moment que el segon rebuig de Núñez ha tret la pilota fora. Del porter se n'ha anat al pal, del pal amb ell, però segons l'àrbitre, a dins. Cal dir que la parella arbitral, recordem-ho, són Ramon Gallego i Pedro Lamas, adscrits al col·legi asturià i considerats potser la millor parella arbitral de les que estan treballant en la divisió d'honor espanyola. A l'exclusió ara de Postigo. ...21 minuts perquè finalitzi el partit 15-11... en el moment que anem al Goibar, al cross. Podeu veure el marcador, 16-12, favorable a Granollers. 4 gols de diferència encara per l'equip del Vallès davant del Teca. Jugant amb Picón ja el Cacaulà Granollers. Ha empatat per Bolívar i torna Picón lluitant amb aquest home. I 16 minuts, 10 segons resten perquè s'acabi el partit. La iniciativa l'està portant, com sabeu, des del començament del partit el Cacaulà Granollers. Ja al descans l'avantatge era de 11-7 i es mantenen aquests 4 gols. Carlem a Massip, que se li ha escapat la pilota, la recupera el Teca. Martínez al contracop, Bolívar, ha sortit Núñez, recupera Marín i falta rapidesa amb el Teca de Santander, ha perdut Requejo, recupera Massip,
i Marín amb Picón, atenció a la jugada, Puig, Josep Maria Massip i gol. Gol de Josep Maria Massip en aquesta acció tan ràpida que hem pogut veure. Òbviament ha estat obstaculitzat Massip als 6 metres en el moment de llançar, però la llei de l'avantatge que han donat els àrbitres ha permès que el gol de Massip pugés al marcador. 17-12, 5 de diferència. Sala, Marojo, amb Bolívar lluitant amb Puig, d'esquena llançat, falta de Puig. Aquí veiem Núñez, que fa uns instants ha rebut un altre llançament a la cara, però que ha impedit que la pilota anés al fons de la xarxa. Sala, amb Marojo, falta penal. Per darrere l'ha agafat Massip a Marojo en el moment de llançar. Penal que intentarà transformar Miera. Seurà Jordi Núñez, el porter de Cacaulat. Sortirà Jaume Fort per intentar aturar el penal. Un canvi psicològic que ha fet Emilio Alonso per intentar que Miera trobi més dificultats en el llançament. I les ha trobat perquè l'ha llançat fora. ...14 minuts perquè s'acabi el partit... ...torna a seure Jaume Fort... ...i surt a pista novament... ...Jordi Núñez... ...aquí el veiem... ...jugant Carlem... ...amb Picón... ...per Carlem... ...la jugada Junqueras... ...extrem... ...i gol... ...a l'angle llarg... El públic, amb nombre de 500 persones aproximadament, gairebé omple el pavelló. 500-600 aproximadament. Està gaudint de valent amb el joc del Cacaulat Granollers. Un equip que ha perdut 3 partits únicament amb el que portem de Lliga. 3 de 10 a la primera fase, targeta ara per Toño González. I ha perdut 3 partits, com diem, a Valladolid davant el Michelin, Alcalá de Henares davant el Caja Madrid i Alacant davant el Tec Nissan. Per la seva banda, el Teca també n'ha perdut 3, però en va empatar un. I exclusió, exclusió de Toño. Màxim avantatge del partit de 6 gols, 18-12. I difícil veiem que el Teca, pel joc que està portant a terme, pugui reduir aquesta diferència que porta l'equip del Vallès. Sala, amb Ladenovic, Julián Ruiz. Sala novament, Ladenovic, ara Ruiz ben sol, i efectivament ha sortit Junqueras per intentar agafar la passada a Ladenovic, i això ha possibilitat que Julián Ruiz es quedés ben sol, i quan Ruiz es queda sol és molt difícil que pugui fallar. Marín amb Puig. Puig fora de la seva posició habitual de pivot, lògic a més per l'exclusió de Toño González. Carlem amb Junqueras. Marín intentant que passi tot el temps possible, llançament de Marín que ha estat obstaculitzat als 6 metres en el moment de llançar. No s'ha donat la llei de l'avantatge en aquesta jugada, malgrat que Marín havia marcat. Es troba a la porteria ara Luis Roberto García, substitut de Martínez. Atenció a aquesta pilota que recupera Postigo. Postigo ben sol, s'aixeca, llença, marca. ...18-14...
les precaucions del Cacaula Granollers en primera línia, jugant lentament i intentant que passi el temps, han fet que perdessin el control de la mateixa, com ara. Dues jugades consecutives. I es queixaven els jugadors del Teca de Carlem, que més que mai es pot dir que es feia el suec. Julián Ruiz, amb Sala. A Bolívar, penal. Penal fet per Toño González, que tornava a la pista després de complir els dos minuts de sanció. I serà en aquesta ocasió Sala que intentarà transformar el penal. Ara no hi ha canvi de porter, continua Núñez i Sala que llançarà. Ho fa i marca. Entrem en els 10 minuts darrers de partit, 18-15, i Julián Ruiz, que li està fent una defensa avançada gairebé mixta, a Per Carlem. Massí, Marín, intentava deixar per Puig, falta de mira. Puig li diu a Marín que baixi el canell en el moment de fer el passi, per tal que aquesta, la pilota li arribi en condicions. Marín, amb Massí, no ha aprofitat Massí la bona posició en què havia quedat Carlem, lluitant amb Postigo. Nova circulació del Cacaulat. Picón intentant avançar. Marín, llançament, intentant sorprendre Luis Roberto. S'ha anat fora i atenció, perquè el Teca té oportunitat de posar-se a dos gols de Cacaulat Granollers. 18-15 ara en el marcador. Resten 9 minuts exactament. Marojo jugant amb Mazorra. Sala. Mladenovic. Sala. Marojo, a Julián Ruiz, que ha circulat molt bé els 6 metres, se li ha escapat la pilota. I aquesta pel Cacaulat, atenció, Jaume Puig. En Marín, agafat per Postigo. Junqueras, molt bonica la jugada de Josep Maria Junqueras. Ha fintat excepcionalment el seu marcador Bolívar i ha aconseguit el 19è gol. Mladenovic, Sala, Marojo lluitant amb Marín, llançament de Sala per baix. Ara sí, ha sorprès Jordi Núñez. Es succeeixen els gols amb velocitat. 19-16 ja. Josep Maria Massí amb Ricard Marín. Picón, Per Carlem en doble pivot, intentarà fer pantalla a algun jugador. Falta a l'ensems de Mazorra i Sala. Marín, la pilota no ha arribat a Carlem per la falta de mira. Ha intentat recuperar Mazorra, se'n va Marín, atenció. Falta als 6 metres. Es demana penal, però Marín encara no havia fet el moviment amb el braç per llançar. La falta s'ha produït quan el braç de Marín es trobava a baix i, per tant, és cop franc favorable a Cacaulat. Ja s'ha tret. Picón. Falta ara de Postigo. Molts nervis en aquests darrers instants. El Teca vol intentar, com pugui, d'acostar-se als 19 gols que porta el Cacaulat. Però això també fa que juguin més nervis, com en aquesta jugada. La pilota per Teca. I 9-16 en el marcador. Resten 6 minuts 28 segons.
Mladenovic, jugant amb Julián Ruiz. Tot sol Julián Ruiz. Pilota per Teca, tocat a les mans de Carlin. Sala indicant als seus companys, jugada assajada. Mladenovic, llançament de Mladenovic, que ha trobat opció per fer-ho. I el cinquè gol del jugoslau. 19-17. Jugant Marín, amb Picot, Junqueras. Defensa mixta per Carlem, que és l'home que condueix tot el joc. Falta de Postigo. Està jugant amb una gran força Postigo. I això fa que provoqui aquestes faltes, evidentment espectaculars, però sense mala intenció. Pilota per Puig. Gol de Puig. El setè de Jaume Puig. I el cacaulat que arriba als 20 gols. Entrarem en els 5 darrers minuts de partit. Jugant Marojo amb Sala. Marojo per sota les cames de Núñez. Es repeteix l'acció anterior en el joc. Defensa mixta per Carlem. Circulació per Marín i Picón. I Carlem, que per destruir aquesta defensa mixta se'n va als 6 metres al doble pivot. Picón. Junqueras. Per Carlem. No pot agafar bé la pilota. Falta de mira. Marín, Massip, Jaume Puig. Molt bona l'acció de Jaume Puig. Llàstima que el seu llançament s'ha anat fora, a la dreta de Luis Roberto. Havia pivotat molt bé Jaume Puig, però això no ho fa tot. Resten 3 minuts 45 segons, 20-18. Atenció, que el Teca es pot posar a un sol gol del cacaulat granollers. Mladenovic, passes. Passes del Mladenovic abans d'aixecar-se i llançar. I ha estat oportuna aquesta infracció de Mladenovic, perquè el seu llançament podia haver estat molt perillós pel cacaulat granollers. 20-18. Recordem un cop més el resultat. És Marín. Ara passes de Marín. L'una per l'altra. Eduard Sala. Amb Mladenovic. Tornat a sortir Marojo. Estem en els 3 darrers minuts de partit. Juga Mladenovic. Falta de Marín. Marojo, Sala, llançament de Sala, gol. Molt potent el llançament de Sala. I atenció, perquè el resultat en aquests instants és 20-19, favorable a cacaulat granollers. Un sol gol de diferència separa en dos equips. Resten 2 minuts 20 segons. El públic que anima els jugadors d'Emili Alonso. Marín, amb Picón. Carlem, veurem si prospera aquesta jugada. Picón. Aturava Luis Roberto. Falta de Postigo. Marín. Picón novament per Carlem, que intenta desfer-se del marcatge. Julián Ruiz aturat Luis Roberto. Falta a la defensa del Teca abans que llancés Picón. Carlem amb Junqueras. Molt obert Josep Maria Junqueras. Intentarà penetrar. Deixa endarrere per Picón. Atenció, pot recuperar. És Marín. Amb Picón. Cap a Jaume Puig als 6 metres.
No ha pogut rebre, falta de mira. 1 minut 23 segons per la fi del partit. Marín amb Jaume Puig, ara sí s'ha desfet el marcatge, no pot passar Junqueras ni llançar a porteria. Nova falta dels centrals de Teca de Santander. Entrem en el darrer minut de partit. Junqueras, Picón, Marín, Amasip, s'ha anat fora el llançament de Marín Amasip i pilota per Teca. Atenció, 47 segons, 20-19 el resultat. Pot empatar el Teca de Santander, un partit que el Caulà Granollers ha anat guanyant fins de 6 gols de diferència. Marojo, llançament de Marojo, gol. Resten 30 segons. Atenció, poden ser 30 segons increïbles. Per Carlem, lluitant. Falta de Postigo. 19 segons, Carlem, Junqueras, el resultat empat a 20, Junqueras agafat per Bolívar. Falta, resten 12 segons, Carlem, a Picón, queda poc de temps, Puig, ha perdut Puig, falta de Miera, 4 segons, 3 segons, demana temps al públic i efectivament els àrbitres deixaran que es llenci aquest cop de càstig quan el temps ja s'ha acabat. Fixeu-vos amb la barrera que s'ha format davant de Per Carlem. Només queda temps perquè Carlem llenci. Sobre de cames, Carlem intentarà fer el llançament pel costat de la barrera. Empata 20 gols i és molt difícil que es pugui transformar un llançament d'aquesta mena. L'àrbitre Ramon Gallego està indicant a Per Carlem que no faci cap infracció en el llançament, que un peu no el pot moure, un peu no el pot moure, per tant poques possibilitats li queden a Carlem. Atenció, que es llançarà amb l'esquerra. Gol! Gol de Per Carlem! Quin gol de Per Carlem! Quin gol de Carlem! Veieu el públic, veieu el pavelló, ha guanyat Caulà Granollers gràcies al llançament de Per Carlem en aquest cop de càstig. Des dels 9 metres ha fintat a la dreta, s'han anat a l'esquerra i tot això sense moure el peu esquerre de la seva posició, i per l'escaire dret de la porteria on estava Luis Roberto ha aconseguit marcar 21-20. Ha guanyat el Caulà Granollers aquest primer partit pel que fa als ballesans i als santanderins en la segona fase de la divisió d'honor d'handbol. I evidentment aquest gol es pot recordar temps aquí a Granollers perquè era veritablement difícil poder-lo transformar. Una barrera de 6 homes, una barrera de 6 homes de més de 1,85 m, tots ells, i Carlem pintant i amb el peu esquerre a la pista, sense moure'l, ha aconseguit un gol molt valuós, un gol molt valuós perquè són els dos primers punts del Caulà Granollers en aquesta segona fase. Veiem el marcador, 21-20, favorable a Caulà. El temps s'havia acabat i Carlem amb l'esquerra ha aconseguit donar aquests dos primers punts de la segona fase el Caulà Granollers. Per la gent que normalment veiem en vol, és realment un gol fantàstic per la seva dificultat. El públic ha aixecat Per Carlem com un autèntic heroi i atenció que ho veiem repetit. Fixeu-vos que l'àrbitre li diu que no pot moure el peu. La barrera de 6 homes, tots amb els braços en l'aire. El porter Luis Roberto finta a la dreta, cap a l'esquerra, i llançament de Carlem a l'escaire dret de la porteria de Luis Roberto. Realment un dels gols més bonics que s'han vist enguany a la divisió d'honor d'handbol. I el resultat, 21-20. Repassem els golejadors: 4 gols Marín, 4 gols Carlem, 5 gols Carlem. I tornem a veure repetit perquè val la pena. Fixeu-vos com es llença Per Carlem, quina potència amb el braç esquerre,
i la pilota ha entrat com una pedrada a la porteria de Luis Roberto, el porter del Teca de Santander. El màxim golejador ha estat del cacaulat Jaume Puig i del partit Ladenovic ha aconseguit 5 gols pel Teca, Sala 4 i Mira 3. Així doncs, primera victòria del cacaulat Granollers en aquesta segona fase, 21-20, i de moment el cacaulat que és líder del grup A1. Nosaltres tornem a Sant Cugat. Endavant, Josep Ruiz.